Pel que fa a la presentació d'aquesta moció, per nosaltres el més important és tenir en compte que el que persegueix aquesta llei que ara s'està tramitant és modernitzar, professionalitzar el món de la justícia, per dir-ho d'alguna manera. El que busca és aquesta eficiència organitzativa d'aquest servei públic. I molt en la línia del que expressava del posicionament del grup d'En Comú Guanyem i del que deia el diputat Serra. En aquell moment el que ens interessa és això. La condició humana és molt resistent al canvi, fins i tot encara que aquest canvi tingui un impacte positiu en les nostres vides, però d'entrada el que veiem sempre són amenaces. I ens sembla sentit, per part dels grups, que veiem unes amenaces que molt possiblement no seran així, perquè d'una banda s'ha de reconèixer quin ha estat el paper dels jutges de pau durant aquests 2 segles, aquests 200 anys, i ha estat exactament el que s'ha dit per part de tothom, això ho compartim plenament. Però també hem de dir que no desapareixen els jutjats de pau, el que es proposa és una transformació, és un canvi.